No, ara. Jo, està allà amb l'Àngel, toca el timbre l'Àngel. Ah, guapa, mira. Aquí. Pero quiero ver si me hace caso o no. Mira, David, me pillo. Tío que tenía allí que iba a tirar quintillas y al final lo aprovechan, ¿no? Yo creo, en el verano. Aquí. Vivir para desviar, para vivir rápido. Ahora s'ha de viure real. Mira aquí, que se están tirando. Seguro que esto también. Sí. Aquí. ¿Cuánto aquí? Tiene los niños. Pues sí. Pues siempre está con los niños. Bona tarda a tothom, i ara d'aquí uns instants començarem el joc de les anelles. Que no se'ns faci tard i no passem fred. Vale? Ens haurem d'afanyar una mica perquè aquest any hi haurà unes quantes passades de mula. L'Òscar Carreter diu que vol fer 3 o 4 anelles. Àfrica tantes ganes no tenia que veure que són una llengua. Va movent les anelles i no us deixarà agafar-ne cap. No veieu com les mou? Vinga, va, apreta les dents. Va. Com es diu aquesta nena? Dàlia. Dàlia. La germana de l'Ari. Dàlia. Va, Dàlia. Va, molt bé. Va, tira fort. I ara ve la Mariona. I no, que no cau en ella. Ara, va, Eric, tira fort. Costava una mica. Molt bé, Mariona, tira fort. Guillem. Què, Guillem? Agafarem l'anella o no? Què et sembla? Ens ho barroníem una mica? Va, va.
Va, Zoe. Zoe, vinga. Va, un que tingui el ruc, l'altre que tingui la nena, però aquí que passin. Va, molt bé. Doncs jo. La primera, eh? Molt bé. Com es diu? Ixia. Ixia. Ixia, va, molt bé, Ixia. Ja tornem a tenir el Josep Serra a sobre la bala, noi. Resulta que aquest any, per primera vegada, hem aconseguit un terç de la cavalcada del diumenge, però dels joves. Bé, com podem observar, els de MotoGP estan escalfant aquí al carrer del costat. La pubilla, l'Anna, com s'entrena amb la mula? Sí, sí, molt bé, Anna, No és la primera vegada, El que els interessi números del pernil, en Josep Roergas en ven, li... Ara ja està a l'airet, S'apaga el sol. Aneu a buscar la llata. Faria falta algú de la comissió aquí a la taula on hi ha la Cristina i el president d'honor. Sí, tots de la comissió. Para. ¿Dónde que está nada más? I a 2:15, el repic de campanes amb la sortida de la cavalcada. Que, per cert, aquest any superarà totes les expectatives, a més si el temps ens acompanya. La comitiva per anar a inaugurar la taverna, l'exposició de fotografia i el rebost, seguidament del concert de música. Llavors... La gràcia, portava la llet a l'altarell. En Joan Sant Canal, que deu ser en alt del cel, explicant
Què?